La previsió era que les feines acabassin ahir diumenge, però com que no han trobat res, han decidit allargar-les 3 dies més per tal d'excavar alguns punts que quedaven pendents en aquestes zones del cementeri amb l'esperança de trobar les restes mortals d'aquests 4 campaners represaliats assassinats l'octubre del 36. Han cercat exactament a 2 ubicacions. Una, a la dreta de l'entrada, just allà on hi ha la fossa sèptica. Aquesta zona s'ha rastrejat a fons i no s'ha trobat res i s'ha tornat a tapar. L'altra, la que tenim aquí darrere, que està just a l'esquerra de l'entrada del cementiri, a la zona jardinada. Aquí, com dèiem, encara quedaven alguns racons pendents d'excavar i és on s'està fent feina des d'avui. En total, són 5 arqueòlegs de la Societat de Ciències Aranzadi que estan fent feina, a més de diversos voluntaris. Si finalment dimecres no se trobassin aquestes restes mortals, es tornaria a tapar i quedarien 2 hipòtesis. O bé que les restes mortals desapareguessin de manera involuntària quan es construï la fossa sèptica, o bé que quedassin just a un punt que no s'ha pogut excavar en aquesta banda del jardí i és davall el forn on s'hi cremen vegetals. Però de moment això no es pot fer perquè no hi ha els permisos per esbocar-lo ni tampoc estava contemplat en el pressupost. En qualsevol cas, els arqueòlegs es mostren ben animats i diuen que faran feina fins al darrer dia amb l'esperança de trobar aquestes restes mortals i per part de l'Ajuntament, el Balda ens ha avançat que una vegada acabin aquestes tasques i es torni a compondre el jardí, se sembraran 4 arbres en memòria dels 4 campaners. Dir també que d'aquí uns minuts està prevista aquí al cementeri de Montuïri la visita de nombrosos representants tant del govern balear com del Consell de Mallorca. Desanimados no. Siempre la esperanza es lo, yo siempre digo que es lo penúltimo que se pierde. Desanimados no porque todavía quedan zonas por mirar. No muchas, hemos agotado ya gran parte del espacio que teníamos que mirar, pero quedan zonas todavía. Y muchas veces pasa eso, muchas veces es cuestión de suerte o de que en el último sitio donde lo has dejado para el final porque pensabas que no iban a estar, és on apareixen. Tenim pensat, vàrem parlar amb els regidors i regidores aquí de govern, de que quan acabi totes les excavacions, una vegada tornem a reposar tot el que era el jardí, sembrar 4 arbres, llavors en Catrina, les famílies que en vulguin, per tal de fer un pot d'homenatge i un pot que tinguin un lloc de recordança per aquests éssers estimats seus.